I demà teniu una cita amb el futbol de Can Nostre aquí a Vetres Televisió. A partir de les 12 viurem en directe el partit entre el Llocetense i l'Olímpic de Xàtiva. L'equip de Nico López vol aconseguir la victòria, la primera segona divisió B, davant un rival de la seva lliga. L'equip català també és a posicions de descens. L'Atleti Balears, per part seva, visita l'Hospitalet. Els blancs i blaus són a posicions de play-off de descens i volen sumar la tercera victòria consecutiva a la lliga.